Tot va bé, ja hem arribat al cim de la Pica. Des d'aquí volem saludar tota aquella gent que ens escolta. Aviat, si mireu cap al Canigó, podreu veure el foc com llueix als ulls de la nostra terra. El castellet de Perpinyà va començar a ser construït l'any 1368 sota el regne de Pere III el Cerimoniós i servia de porta principal de l'antiga muralla. Més tard, en els segles XVII i XVIII, l'edifici fou transformat en presó. Dins d'aquestes parets va ser reclosa i torturada molta gent que va lluitar per a la preservació de la identitat catalana. Tots aquells que defensaren la llengua i la cultura d'un poble. L'any 1964 el Castellet va ser el lloc escollit per a encendre la flama del Canigó, símbol dels lligams fraternals de la pròpia cultura. Una naixença, diguem, col·lectiva i popular, però que es va cristal·litzar una mica a l'entorn, diguem, d'un home del Vallespí, que era Francesc Pujades. En aquest temps, com sempre es fa i es feia, els focs de Sant Joan eren per tot arreu, i la gent, els pobles, els barris, els carrers, feien focs. La història, però, comença el 1955, amb Francesc Pujade i els seus amics muntanyencs. Més tard, en l'anomenat any 1964, tot pren una nova dimensió de festa nacional dels Països Catalans, que ha continuat fins al dia d'avui amb un intencionat esperit de germanor. Tres membres del Cercle de Joves de Perpinyà són els encarregats de pujar i de vetllar la flama fins al cim de la Pica. Com cada any fem aquesta tramesa de la flama antiga que serà renovada al cim a la Pica del Canigó. És un moment, malauradament, que la gent no ho saben perquè es passa dintre l'intimitat del Castellet, però l'important és que aquesta flama sigui aquí materialitzada tot l'any. Això és el més important, perquè la gent tot l'any poden venir aquí a veure la perennitat d'aquesta flama, d'aquest símbol. És més que un símbol, és una realitat. Això és important. Ara doncs faré la tramesa d'aquesta flama i passaré a la flama al Paixà, que ell farà la tramesa als excursionistes del Cercle dels Joves. Paixà, endavant. Enguany, aquesta responsabilitat recau en les persones d'en Jean-Marc, en Pierre i la Nadine. Aquest esdeveniment és viscut per tots aquells excursionistes que hi participen amb un gran respecte i emoció. Aquesta flama, aquesta nit, serà generada al cim del Canigó. Demà, altra vegada, transmetrà al món enter el missatge de pau i d'amistat del poble català. Visca Catalunya, visca! En el Museu de la Casa Pairal del Castellet hi trobem una reconstrucció amb el mobiliari original de la cuina del Mas del Gleix, després que aquest fou enderrocat l'any 1964.
Aquesta recuperació vingué de les mans de Josep de l'Oncle, el que va ser també fundador de la Casa Pairal poc temps abans. En el moment de la demolició, hom trobant al vell llindar de fusta de roure de la porta una inscripció amb el nombre 1631, any de la construcció del mas. Això significa que el mas del Gleix restà dempeus 333 anys, xifra de connotacions esotèriques. En el mas va néixer Margarida Mestre, la darrera descendent de 16 generacions i la responsable d'encendre la primera flama i renovar-la durant els 3 anys següents, abans de morir l'any 1966 a l'edat de 87 anys. Tot és a punt per a que els excursionistes prenguin la marxa cap al Canigó. Vora la façana del Castellet la gent deixa els feixos amb els desitjos, amb l'esperança i amb la promesa que s'acompleixin. Desitjos que elevats als aires purs del cim cremaran en la flama. I si el Castellet és el refugi que es guarda l'aire que manté viva la flama durant els anys i el pas del temps, és en la figura de l'excels poeta que dedicà el magne poema a la muntanya sagrada, que hom extragué l'esperit que permeté d'encendre la primera flama. Del jardí de Jacint Verdaguer es varen agafar les branques de llorer i amb l'ajut d'un vidre i dels raigs del sol va sorgir la que fou la flama primigènia, filla de la terra i del sol, suspesa sobre l'aire reminiscent de la consciència d'un poble que es nega a desaparèixer i que escolta en el seu cor el mite i la història. Avui l'estany no hi és, i alta muralla d'un castell de titans és eixa serra, per escudar la catalana terra, fet sobre el dors del Pirineu altiu. Nou Fons, Carlit i Canigó i Marangues són ses 4 ciclòpiques torrelles i són eixos turons ses sentinelles on encara les àligues fan niu. Nous sommes à proximité des Cortalets et il nous reste environ 700 mètres pour arriver au pic du Canigou où nous allons arriver ce soir. Nous allons régénérer la flamme à minuit et nous passerons la nuit, nous serons les veilleurs de la flamme, ou les gardiens de la flamme. Et demain matin, nous redescendrons avec la nouvelle flamme régénérée, et nous redescendrons sur Perpignan et au passage, nous la distribuerons dans les villages où elle sera récupérée et nous arriverons en fin de journée à Perpignan et nous remettrons la flamme au maire et où débutera une grande fête. En el refugi dels Cortalets la gent va arribant per agafar posicions. Aquest refugi, que pot presumir d'ésser un dels més antics dels Pirineus, cada any acull la flama vella que prové del Castellet, la qual serà substituïda l'endemà al matí quan baixin els excursionistes per la flama nova. D'aquesta manera, tota aquella gent que no ha tingut la possibilitat de pujar fins al cim podrà agafar-la del mateix refugi. Super. La festa és celebrada amb l'arribada de gent d'arreu dels països catalans, des de les terres de Ponent i de l'interior del Principat fins a les ciutats i les capitals, del País Valencià i de les Terres de l'Ebre, de les terres costaneres i de ses illes, fins a les valls alçades dels Pirineus. Donc je vous remets la flamme. I aquesta flama sagrada aquí la guardaré tota la nit i quan baixin de la pica
em tornaran a donar la flama nova i la guardaré fins a demà per encendre els focs de Sant Joan. La mesura que la flama vella es guardi en el refugi ve donada per un ànim de previsió, de que hi hagués qualsevol contratemps que l'extingís. Moltes gràcies. Merci. Je suis profondément touché de recevoir cette flamme éternelle. Et donc, c'est vrai que chaque année, cette cérémonie de la flamme est émouvante. Et je remercie tous les bénévoles qui font que cette tradition perdure par Mozagne. Et donc, je remercie également tous ceux qui participent à l'organisation de ces fêtes de la Saint-Jean, la Troubade. J'ai une pensée particulière pour Pacha. Je crois que c'est un personnage incontournable des feux de la Saint-Jean et qui nous restera dans nos mémoires à jamais. Et c'est grâce à lui que cette Troubade a pris la dimension qu'elle a actuellement et il se bat tous les ans pour la défendre. Et je remercie également tous ceux qui viennent des comités de tout le département de Catalogne Nord-Sud pour que cette fête continue. Et j'espère que après nous, il y en aura qui continueront encore à faire vivre ces traditions de la Saint-Jean. Je vous remercie à tous et je remercie le comité des feux de la Saint-Jean. Je vous souhaite bonne Saint-Jean à tous. Bonne Saint-Joan. Jo tinc de vos dir, tenim de nostre pa allí dalt, per a aquesta generació, com cada any serà un moment excepcional. Fet, com ho dius tu? Ja tindrem tots la pell de gallina i aquesta emoció tots tenim de la donar a tothom. És la nostra flama, és la nostra emoció, és la nostra Catalunya. Visca Catalunya! Visca Catalunya! He acabat. L'hora de l'ascens s'acosta. Els excursionistes amb un àpat energètic però lleuger agafen forces per a la pujada, que en la darrera llum del dia i entrada a la nit els durà fins al cim de la pica. Alors attends, il se trouve là mon poncho. Je sais bien. Nadine, tu vas pas sur un matelas, alors tu peux prendre ce que tu veux. Ah, il y a ça et tout, toi. Je suis organisé, qu'est-ce que tu crois? Oui, remarque, depuis que tu viens, je me doute que tu t'es bien organisé. Perquè el Canigó és el centre de Catalunya, perquè nosaltres som molt orgullosos, els catalans del nord, perquè una certa catalanitat va néixer a l'entorn del Canigó i doncs hi ha una certa espiritualitat que es va fomentar a l'entorn de les abadies que són el Canigó, de Ripoll fins a Sant Martí del Canigó i Sant Miquel de Cuixà, i doncs aquí una Catalunya, la Catalunya de l'edat mitjana, es va constituir, organitzar a partir d'aquests llocs. Fou en aquestes contrades que Bernat de Besalú, anomenat Tallaferro, en el poema de Verdaguer havia estat de cacera amb el seu fill i el seu germà Guifré, comte de Cerdanya. En l'època de la que ens parla el poema, les terres del Conflent pertanyien al comtat de Cerdanya i les del Vallespí al comtat de Besalú, que el pare de Bernat i Guifré, Oliva Cabreta, havia assolit com a sobirà mandatari i que en la seva retirada al monestir de Monte Cassino, prop de Roma, convertit en monjo, deixant les mans dels seus fills sota la regidoria de la seva esposa Ermengarda d'Empúries, fins a la mort d'aquesta l'any 994. Després els comtats foren dividits entre els germans, naixent d'aquesta manera una nova nissaga.
gràcies. L'assoliment del cim es va fent manifest per a tothom. A poc, gent de totes les edats acompleixen la seva promesa. El seu present de trobar-se encimbellats vora els 3.000 metres sota l'ample volta d'estels observadors, tocats per un enfurismat vent que ens mostra la voluntat de la gesta. Un sentiment desafiant que espera recollir el flamant moment enmig del foc i de les pedres. L'altre. Arribada la mitjanit és el moment de la regeneració de la flama. En aquest punt tot s'esdevé amb una força renovada, que mantindrà en els seus propòsits l'unió d'un mateix poble dividit en el temps. Tiens, Pierre, tu vas la mettre dedans? Monte-la maintenant. On la met dedans? Oui, comme ça. Vous êtes prêts à dire le bazar? Attends. Allez, comme vous voulez. Anem a regenerar la flama. Aquesta flama que mai s'apaga. Això és la flama vella. Anem a posar el foc aquí. I després posarem les llums, els fanals. Va, ara anem a posar els fanals. La flama ja és regenerada. Estem aquí reunits per acollir-te amb alegria, entusiasme i fervor. Has recorregut totes les terres catalanes. La teva llum és l'ànima del nostre país que ens transmet el seu missatge d'amor, de pau i d'esperança. La teva claror il·lumina 1000 anys de la nostra història i manté ben altes la nostra cultura, la nostra llengua i les nostres tradicions. Tots units, ajuntem-nos amb amistat i fraternitat i celebrem ensems amb alegria aquests focs de Sant Joan, símbol de vida, d'unitat i d'esperança en un futur millor. Muntanyes del Canigó, fresques són i regalades, sobretot ara a l'estiu, que les aigües són gelades. Visca els focs de Sant Joan! Visca! Visca la flama del Canigó! Visca! Visca els països catalans! Visca! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan fa
totes aquelles persones que han pujat per motius propis o com a representants de les seves poblacions davallaran cap al refugi i les tendes, on faran nit, i l'endemà seguiran vers les seves terres. Terres agermanades per una flama inextingible que parla d'un poble que ha patit, però que sempre s'alça del seu dolor a la recerca de temps més pròspers. Ara, aquesta flama d'unitat i de germanor serà vetllada durant tota la nit per als 3 missatgers, fins que l'alba renaixent reposi sobre les alçades del cim. Serà llavors, quan després de deixar-lo i marxar cap a les nostres viles i ciutats, el veurem llunyà i solitari des de les valls que l'envolten. I serà també llavors que per un moment, en tancar els ulls, serem tocats per un aire reminiscent que ens recordarà l'esperit d'una nit diferent. Potser en això rau el seu misteri.